I mentrestant, les vendes de cotxes es disparen i registren creixements històrics. El mes de març a les illes es varen matricular 4.800 turismes, el que representa un creixement de més del 200% respecte al mateix mes de març de l'any passat. És l'augment més elevat del conjunt de l'Estat, on les vendes han pujat de mitjana un 63%. Les vendes de cotxes, per tant, recuperen nivells previs als de la crisi. Segons els fabricants, aquestes xifres recullen, d'una banda, la intenció dels consumidors d'aprofitar els darrers ajuts del Pla 2000E, així com avançar-se la pujada de l'IVA en 2 punts a partir del mes de juliol, que pot encarir alguns cotxes 450 euros de mitjana.